La ciutat romana de Dianium destaca en les fonts clàssiques pel dinamisme i la situació estratègica del seu port. Les successives intervencions arqueològiques dutes a terme han permès conèixer alguns aspectes de la topografia de la ciutat romana i perfilar la forma urbis. Dianium es troba al sud del Golf de València i al sud-est d'una extensa i fèrtil plana litoral. Delimitada per la geomorfologia de l'entorn i per la ubicació de la zona portuària, l'àrea perimetral de la Dènia romana s'estén per la plana adjacent als vessants septentrionals i oriental del promontori del castell. L'àrea germinal del municipium es localitza a l'Hort de Moran. Les primeres excavacions documenten un vial amb direcció est-oest, decumanus amb domus a un costat i a l'altre. Cal destacar l'excepcional troballa de la base d'un pedestal de grans dimensions que s'interpreta com un altar de sacrificis, junt amb la inscripció commemorativa en un altre pedestal amb la menció de les èlits locals. Datada en època Flàvia o durant els primers emperadors antonins, obri novament el debat sobre el lloc exacte del Fòrum de Dianium. El cinturó perimetral més extern de l'urbanisme de Dianium comprèn el sector portuari de la ciutat. El Portus de la Dènia romana remet a una de les fatxades marítimes més il·lustratives de totes les ciutats romanes valencianes. Un cardo, vial disposat en direcció nord-sud i que conduïa al centre urbà, apareix protegit del mar i separat de la platja per mitjà d'un robust parament de pedra. A partir d'esta via principal s'articulava una successió de magatzems, o rea. Els rics i interessants aixovars trobats en dos extenses necròpolis recorden la faenada vida comercial del port. La ciutat projectaria el seu eco durant les etapes bizantina i visigoda, a l'empar de la seva condició de seu episcopal. La recent localització d'una calçada que s'endinsa en la ciutat des de l'oest, que unia Dianium amb Saitavi, en plena via Augusta, ofereix més informació de la ciutat clàssica i evidencia el seu traçat com un dels elements determinants del disseny urbà.